Més d'un centenar d'agents de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil irromperen ahir a Orobaixa, Son Banya. El poblat va ser l'escenari de dues operacions contra el narcotràfic. En la primera, anomenada AS i realitzada per la Policia Nacional contra el clan dels Andújar, s'escorcollaren un total de 10 domicilis i es confiscà prop d'un quilo de cocaïna, marihuana i de 8.000 euros. Al Manco, dues persones varen ser detingudes. La segona operació, l'operació Braçada Code contra el clan de la Sole, està sent desenvolupada de manera conjunta entre la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. A Son Banya, quatre persones varen ser detingudes. Aquest, però, no va ser l'únic punt de Mallorca on es realitzaren ahir escorcolls en el marc d'aquesta operació. També se'n feren a Pollença i el Gaida, on es detengueren tres persones més. L'operació Braçada Code contra el tràfic de drogues ja du més d'un any en marxa. Durant aquest temps acumula ja 21 detinguts i 9 quilos de cocaïna i 200 de xix decomissats. De moment, aquesta operació continua oberta i no es descarta que es produeixin noves detencions.